Com la Isabel, molts arquitectes tracen nous camins per a vianants i bicicletes entre poblacions i a les lleres dels rius, amb l'objectiu de crear recorreguts sostenibles i difondre el patrimoni paisatgístic i històric, per connectar municipis i persones. La Isabel és Diputació de Barcelona. Connectem molt més del que t'imagines.